Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes. Un dia més al Mosaic de les Comarques. Mosaic de les Comarques de dimarts. Ja sabeu que ahir vam tindre Mosaic també dilluns, una cosa que no solem fer, però recordem que aquesta setmana, el dijous, el dedicarem per a fer en directe aquesta gala de l'esport del nostre, una gala que serà superxula i ahir TV estarà emetent-la en directe. Així que vos esperem a tots i totes a partir de les 8 de la vesprada. Però tenim Mosaic, tenim molts programes al llarg de la setmaneta i avui comencem amb Aitor Pla, president de Ponts d'Igualtat, que va parlar-me d'un munt d'activitats i programació de l'Orgull d'Alcoi. Què tal, com estàs? Molt bé, gràcies per convidar-nos novament. Ja saps que aquesta està a casa i que sempre tenim les portes obertes per a vindre. Igual un dia vens i jo no m'ho espero i dic, bueno, pues pa'lante. Aitor, ho he dit, tenim un munt de programació, anem a parlar-la, una programació que va començar el 15 de maig, que ja podem comentar alguna de les cosetes que hem anat fent i que conclou el 28 de juny. Com sempre, l'any passat també vam dedicar moltíssimes setmanes també a parlar de l'orgull, no sols un dia, que a vegades s'ha fet d'aquesta manera i aixina és molt millor, no? La visibilització i que tots puguem sentir-nos doncs, representats en les nostres localitats. Però abans d'endinsar-nos en tot això que és molt important, també volem doncs, fer un poc de ressò d'una notícia que vam veure al vostre Facebook de Ponts d'Igualtat, bé, relacionada amb delictes d'odi. Volia preguntar-te per això, no? Què ha passat? Sí, des de que es va anunciar que una dona anava a ser alferes d'una de les filades d'Alcoi, han aparegut en diferents grups de Facebook comentaris que inciten al delicte d'odi i comentaris que fan burla de lo que és la violència de gènere. No? Sabem que no és el nostre àmbit d'actuació perquè nosaltres defensem i protegim els drets LGTBI, però pertanyem a una taula de delictes d'odi en la qual també hi ha altres associacions i altres institucions. No? Entonces, nosaltres treballem al final per defensar els drets humans i erradicar els delictes d'odi, sigui de la forma que sigui. No? Entonces, tan pront ens vam fer coneixedors d'aquests comentaris, se va ficar la pertinent denúncia per a que s'investiguen aquests comentaris, però a més també estem treballant per a convocar de forma urgent, junt amb altres entitats, en aquest cas que es convoca la taula de delictes d'odi, perquè té que eixir d'aquesta taula de delictes d'odi una resposta, una contundència respecte al que està passant i sobretot també mesures per a veure què podem fer. No? I volem implicar a tots els sectors que poden estar implicats, des d'Associació Sant Jordi, entitats, Ajuntament o la nova corporació de l'Ajuntament, volem implicar a tots, no? Perquè per fi tenim una dona que serà alferes, que ens congratulem moltíssim, que arriba molt, molt tard, però evidentment tot això no té que succeir, no? I que llàstima que això passi en les èpoques que estem. És cert que busejant, per exemple, la notícia que va publicar TVA, hi ha moltíssims missatges d'enhorabona i ara hora, ai, que això siga notícia, no? en el any que vivim, però és cert que apareixen comentaris que la veritat és que això són al final delictes d'odi, no? Cal recordar també a la gent que ens està veient des de casa que escriure en Facebook no significa que pugues posar qualsevol cosa. Estem dins també d'un marc legislatiu, tot el món, i bé, també diem a la gent que vaig a un poc espai en el que diu, també en el que pensa, perquè és molt perillós, no? Sí, i a més és una de les línies que anirà a la mesa de delictes d'odi, el que estàs dient, el tema de les xarxes socials. Sabem que és complicat, perquè ahir parlant amb el vicealcalde d'Alcoi sobre el tema aquest, sabem que és complicat fer alguna mesura respecte a les xarxes socials, perquè al final això és molt complicat, no? Però anem a intentar a veure què podem fer, no? Perquè no pot quedar impune el que se posa a les xarxes socials, no? I no el dona la llibertat per escriure qualsevol cosa, val? I menys quan estem parlant que estàs fent burla o mofa o posant en judici el que és la violència de gènere, no? És que no té res que veure, per favor, és que de veritat que ens fem creus, no? Per tant, en pleno segle XXI que estigui passant això, és per a fer-se mirar tots com a societat. Almenys això. Bé, doncs ahir estareu treballant, no? Sí. Suposo que també és un procés llarg, no? Ara ho plantegeu, ara heu de reunir-vos tota la mesa, sí, de delictes d'odi, no? El que nosaltres tenim, sí que és veritat que la mesa de delictes d'odi d'Alcoi és molt prematura, és a dir, porta mig any d'existència. Es va crear fa poc. Fa poc, efectivament, i estàvem treballant en un reglament
que agilitzara les convocatòries d'urgència, per exemple. No? Entonces, al no haver encara un reglament, pues, és complicat, no? però al final parles amb totes les parts de la taula, totes estan disposades a convocar-la, pues, bueno, pues, anem a convocar-la, una volta se convoca, anem a intentar que sigui per aquesta setmana, si no és per la setmana vinent, i a partir d'ahí veure les mesures. Però és un procés un pel·liu llarguet, perquè ens agradaria que es convocara ja, però bueno, no passa res. I a més que també en un moment que tenim una corporació municipal en funcions, val? Que és qui té que convocar legalment. No? Per tant, estem a veure si els que estan en funcions se pot convocar. I si no, que passi ràpid el dia 17 i ja es posem a treballar a altra volta. En qüestió també de missatges a les xarxes, no? Per exemple, algunes influencers també han patit aquests delictes i estan posant també sobre la taula, han anat a denunciar, i jo crec que també estan un poquet posant límits a la gent que tira qualsevol cosa a xarxes, i això ens ve bé també per a que comencen a tallar-se aquestes coses. Sí, perquè qui depèn dels delictes telemàtics, per dir-ho d'alguna forma, sempre que s'ha denunciat públicament però sense haver denunciat davant comissaria, sí, no queda constància de que això està succeint. No? Queda en saco roto una miqueta, no? Efectivament, es quedava en saco roto, justo. I a partir d'ahí, sí, quan tens moltes les influències que fan molta força denunciant en comissaria, en les seues xarxes socials i demés, farem pressió per a que n'hi hagi un marc que protegisca tot el que es posa en xarxes socials. Sobretot també, ajo, que n'hi ha molta gent que s'amaga baix l'anonimat i és complicadíssim arribar ahir, no? Però si es busquen les ferramentes, darrere d'aquest perfil n'hi ha una IP, és a dir, se pot o se pot arribar al fons de la qüestió, però d'aquestes denúncies que comentes són bones. Són importants. Bé, sí. A més, darrere d'aquests pseudònims hi ha gent en la que el cruces tots els dies pel carrer, molt perillós. Bé, doncs ahir esteu també treballant per a que s'acaben aquestes coses i visquem en un món més respectuós, sobretot. Totalment. Comprenent les cosetes i un més empàtic. Aitor, ara sí, se n'anem a la programació de l'Orgull LGTBIQ+, sí, que és difícil, però que sempre ho diem així, vamos, de 10. Sí, sí, sí. Van començar el 15 de maig, 15 de veritat? Maig. Què van fer ahir? La marxa pel dia contra la LGTBIfòbia amb la col·laboració de centres educatius. Sí, ahir van estar. Aquesta activitat la repetim, val? Perquè l'any passat ja la vam fer, va quedar molt bé, la veritat. Volíem tornar-la a repetir i jo crec que ja estarà marcada sempre com la primera activitat de l'Orgull. El dia de la LGTBIfòbia és el dia de 7 de maig, sí, val? Però volíem arrencar la setmana, no mitjà de setmana. I aprofitant que també era el dia de les famílies, doncs vam a convoyar als centres educatius i vam baixar per Cervantes, ja estic jo liat. Per Sant Nicolau. De van quedar en la plaça Ramon y Cajal. Exacte. I cap a baix. Exacte. I vam arribar a la plaça d'Espanya on es va llegir el manifest i on van baixar una bandera gegant els alumnes de centres educatius, la veritat, que van portar els alumnes que havien treballat abans en les aules cartolines, pancartes a mitjans reivindicatius, i després el que van fer va ser un petit taller amb els centres educatius on es va pisar un cartó ploma on anarà un missatge cap al col·lectiu LGTBI. No? I això ho tenim ja de record a les nostres oficines perquè creiem que els centres educatius és la base, no? I és on estem treballant i treballarem, no? I que tinguin un dia amb bé per a ells és molt important. Que bé. 22 de maig van fer una trobada educativa. Sí, això ho van fer a l'Àgora i ahir nosaltres en el que volíem era, i en la programació tota es veu, no? volíem anar molt a l'educació, els temps que corren, no? I a l'Àgora vam ajuntar les centres educatives on vam poder bueno, fer-los una, contar-los, en aquest cas, aspectes bàsics del col·lectiu LGTBI, però a més, des del punt de vista també d'una persona o de dues persones en aquest cas, que han fugit de lo que és realment un delicte d'odi o la LGTBI-fòbia, nada más y nada menos, ajo, que hi ha dos testimonis de dos xics que fa mig any han arribat al coll procedents de Rússia, val? Ben tot el que està succeint a Rússia, que són voluntaris de Ponts d'Igualtat i ens van demanar ajuda quan van arribar. No? A banda d'això, aquesta xerrada no va venir a tots els centres educatius, però sí que els centres educatius ens han demanat, que ja hem anat a Batoi, a La Salle, amb escoles que ara no recorde de memòria, a fer aquesta xerrada que queda molt bonica, perquè a més quan els dos voluntaris de Rússia que tenim a Ponts d'Igualtat conten la seva experiència, els alumnes es queden tocats, perquè és una experiència dura, molt dura.
És dir, és necessari també tindre representació així, no? Sí, perquè al final és... Està molt bé els conceptes bàsics, no? Mm-hmm. Que és gay, lesbiana, transsexual, bisexual, intersexual, està molt bé. Està molt bé explicar que és un delicte d'odi. Però quan t'expliquen això, de que és un delicte d'odi, que és la LGTBI-fòbia, anem a escoltar a dos persones que realment ho han passat tremendament mal i han fugit d'allí, no? I és necessari aquests testimonis perquè veus la reacció dels alumnes. Va ser molt bonic quan vam anar a l'Institut de Batallajo, perquè quan vam acabar, els alumnes pues de tots els cicles formatius que hi havia, no sols de la rama professional de serveis socials, sinó hi havia de tots els palos, es van arrimar als dos abraçant-los. Es va fer una cua de més, no? que va ser molt emotiu, va ser molt emotiu, perquè és un testimoni que trenca el cor. Aitor, també van tindre el 31 de maig vivències interculturals al voltant de la diversitat afectivo-sexual. Què van parlar? Sí, allí? Van parlar de la realitat del col·lectiu LGTBI dintre de les persones del net gitana, no? Uh-huh. Va ser una xerrada més que interessant, no? Perquè vam comptar amb dos ponents de luxe, vam comptar amb Demetrio Gómez i amb Amador Nor. Uno, Demetrio en aquest cas venia de València i Amador va vindre expressament d'Ourense. Els dos són mediadors interculturals interculturals i un d'ells, Demetrio, mediador intercultural de la Unió Europea, no? I en el que preteníem era posar una primera pedra de contacte sobre el col·lectiu LGTBI i les persones del poble gitano, no? Volíem fer una primera aproximació al respecte, no? I aquesta era la idea que preteníem, no? Llançar un missatge de la necessitat de que en la ciutat d'Alcoi treballaren colze a colze el col·lectiu LGTBI i el poble gitano amb la societat de la ciutat d'Alcoi, perquè Alcoi té en l'últim pla de diagnosi de cohesió social de la ciutat d'Alcoi, ens deia que teníem més població gitana que ciutats com Alacant, no? Per tant, aquesta població, a més, aquest pla de cohesió, una de les coses que suggerís és que la ciutat d'Alcoi, les persones d'ètnia gitana no estaven organitzades en cap organització, no? I bueno, per el que en compten, pues, alguna coseta s'està treballant al respecte perquè així siga, no? I com sabem que a la ciutat d'Alcoi n'hi ha persones LGTBI i n'hi ha persones d'ètnia gitana, i volíem aproximar una activitat cap a d'elles, no? Perquè vegin que el col·lectiu Ponts d'Igualtat també està al costat d'elles i d'ells perquè s'arrimen a Ponts d'Igualtat i treballem tots junts. Heu tingut usuaris o sí, persones que s'han apropat a vosaltres de l'ètnia gitana? Sí, sobretot gitana? Hem tingut a dones trans i a més gitanes, val? Uh-huh. I en això estem, en ajudar-les en que siguin part del col·lectiu, que siguin voluntaris, socis o simplement ajuda, no? Perquè moltes tenen vegades... problemes diferents? Perdó? Tenen problemes diferents? Sí, tenen problemes diferents. La majoria dels casos no s'assemeja, la majoria dels casos és el que ens ve ja habitualment a Ponts d'Igualtat, no? Simplement volen informació, volen sentir-se segures, que és el més important, i dintre de Ponts d'Igualtat se sentiran segures, sempre us ho diem. Quan baixen les escales que de les nostres noves oficines, en un moment xafen el sostre de Ponts, se sentiran segures i no juzgades. I sobretot tindran una escolta activa, no? Sobretot venim buscant seguretat, no? I un poquet que els dominem informació, i en això nosaltres sempre estarem disposades i disposats a fer-ho. És important també apropar-se, no? Per a ells, sí, perquè dius que tenim moltíssims també. Sí, perquè a més nosaltres una de les coses que tenim en Ponts d'Igualtat és que durant els mesos que no fem activitats de cara al carrer, que dic jo, analitzem i xafem el carrer, no? I vegem la realitat de la nostra ciutat, no? I una d'elles serà ella, eixa, no? Sí que és veritat que nosaltres des de les antigues oficines en el carrer Escola, per la zona on estàvem ubicades i ubicats, sí que veiem que passava i que molta gent, però no sé, que era del col·lectiu LGTBI, que eren gitanos, se quedaven mirant, però mai van entrar, no? I des d'aleshores nosaltres sempre vam plantejar, hem de fer alguna cosa, fins que ens van posar sobre la pista en Demetrio Gómez i en Amador Nord, i, ostres, dos ponents de luxe, no? Anem a portar-los i anem a apropar-los, no? I tampoc volíem que se quedara una activitat sense un context, i el context ideal va ser l'orgull LGTBIQ+. Per supost. I per tant va tindre tota la cabuda del món i molt agraïts de la seva participació. Que bé, per a ells també és superimportant, no? que ciutats d'aquestes característiques compten amb ells. Sí, clar. Perquè a més se va comentar d'una cosa de cara al futur curs, de fer formació ja més específica
tots els àmbits, no? Perquè sí que és veritat que en la conferència van vindre partits polítics també, no? Que estaran segurament en, com es diu, en el futur govern municipal, i ell es va brindar a formar a tot el funcionariat de l'Ajuntament d'Alcoi que així ho desitja per a saber com tractar aquests temes, com tractar les persones que reben problemes o unes necessitats, i Demetri es va comprometre. No? I per una altra part, Amador ens vol apropar la realitat també de les persones que tenen triple discriminació, ser humano, ser LGTBI i ser gitano. No? I vol apropar-nos al poble de Romania per a poder crear sinergies i creuar ponts, mai millor dit, amb aquestes persones. Uh-huh. Després també hem tingut i tenim l'exposició dels cartells de l'Orgull 2023. Per cert, felicitar a Andrea, que va guanyar aquest cartell, que és superxulo. La veritat que va ser dificilíssima l'elecció. La veritat que jo també vull felicitar a Andrea, tot el meu i el nostre reconeixement, perquè és un cartell molt bo la forma que ens el va presentar, perquè va ser molt bonic, perquè es vam ajuntar el jurat, que estava conformat per Aranza de Gràcia, regidora d'Igualtat en Funcions, estava també Ruth Tomàs, que és la cap de Departament d'Igualtat, Xemi Galiano i Susana Alemany, que són dos artistes plàstics, també estava en el jurat la cap de Departament d'Igualtat i Cooperació de l'Escola d'Art, i estava Pons d'Igualtat. No? Va ser que difícil. Molt difícil, perquè posar-se d'acord en 15 cartells, uns ens agraden uns, sí. altres, que si color, que si no color, perquè n'hi havia cartells, des de cartells minimalistes, que dius, ostres, queda molt senyorial, a cartells molt desenfadats, cartells queers, cartells més abstractes. Va haver una definició que deia, este cartell, perquè li veiem molta cosa, no? I li van preguntar, i ell va dir, diu, és que jo considero que el col·lectiu LGTBI és un moviment abstracte, un moviment on cap tot el món, i un moviment, i ens ho va explicar i va ser un dels finalistes, la veritat. I va guanyar Andrea Quiñomero, que des d'ací també el que deia felicitar-la, però creiem necessari i d'obligat que tots els cartells 15 estiguessin exposats a la CJ fins al 28 de juny, perquè la gent pugui visitar-los, perquè són cartells que n'hi ha d'acords molt enteros també, però són cartells que sí que paga la pena veure-los. Que bé. Bé, després també hem tingut este cap de setmana passat La Invertida, que és una mostra audiovisual, una mostra de cine també, i com ha funcionat superbé, sí, no? Sí, va estar al capdavant el col·lectiu LGTBI de Mariola, però bueno, nosaltres vam estar un parell de dies allí, i la veritat que molt bé, i que important donar visibilitat al cinema LGTBI. Uh-huh. Crec que és molt important i estic convençut que les companyes del col·lectiu LGTBI Mariola estan satisfetes. No ho puc parlar després de La Invertida amb elles, però sí que és veritat que estic eternament convençut que així ho consideraran, no? que ha sigut una experiència molt bona i que jo crec que ja està consolidat. Jo crec que l'any passat van posar la primera pedra i jo crec que anirà consolidant-se. I que guai, la veritat que felicitar-los també als companys. Va ser un èxit, vam seguir també a través de les xarxes socials, sí. Estàvem menjant-se moltíssim, vam veure un munt de pel·lícules. Sí. Per cert, el recomano una sèrie que es diu Besos Kitty. Ah, perfecte, agraït. Te la recomano, i aquest en parlarà si demostra LGTBIQ+. Apúntatela. Després van tindre també la presentació del còmic Anselmo, sí. Que va estar així també presentant-lo setmanes abans, i sí. L'he tingut també a l'orgull. Un plaer, una gran publicació, una gran història. Fefeto, la veritat que també és un gran amic de Ponts d'Igualtat, i la veritat que mola molt el que fa, mola molt el que fa. I ara ja tenim aquesta gran festa el 10 de juny, presenta-me-la perquè hem preparat moltes coses. Sí, la veritat que estic super content, agraït a tota la gent que ha participat i nerviós. La veritat I orgullós. I orgullós, tot. La veritat que estic molt nerviós, estem molt nerviosos perquè ja estem ahí ultimant els preparatius i ahí tenim el cartell, la veritat que això és el cartell anunciador de lo que és la festa de l'orgull i manifestació per al dia 10 a les 7 de la vesprada. Començarem a la plaça d'Espanya i farem un recorregut molt ampli, que aquest recorregut és des de plaça d'Espanya, Sant Llorenç, País Valencià,
Pont de Cervantes i acabarem en el Parc de Cervantes, al costat com l'any passat. Com l'any passat. Vale, tots els que vam anar l'any passat, vull repetir, aquesta setmana repetim. A més, enguany està molant molt perquè estem... l'any passat no teníem el feedback de la gent, no sabem quanta gent anava a vindre. Però no? Vam anar molts. Efectivament, efectivament, no teníem el feedback de la gent i sabíem que vindria gent perquè evidentment és una mani, orgull, festa, però enguany estem tenint el feedback de la gent, no? Des de gent de la Vall d'Albaida que ens escriu, gent d'Ontinyent, gent de Alacant que també vindrà, col·lectius que repetiran com l'any passat a mi, el col·lectiu per a l'altre, col·lectiu mare, col·lectiu germà, col·lectiu amic Lambda, que també estarà enguany per ací, i la veritat que impacients d'arrencar. També és veritat que donades les circumstàncies que han viscut en els últims mesos, el nostre manifest, tenim la festa, però també reivindicarem Ajo, i jo crec que és el millor moment per a reivindicar que en unes hores, demà ho comentarem en roda de premsa per a parlar de la Mani, nosaltres volem reivindicar els drets LGTBI, que no es retallen en llibertats, volem donar un crit de no tenim que tindre por, hem de ser al carrer sense por, venen temps difícils, tots ho sabem, per els resultats que hem tingut als comicis electorals, però la Unió farà que aturem els missatges d'odi, no? Per tant, amb aquesta contundència demanem que tota la ciutadania d'Alcoi, de la comarca, del País Valencià, vinga a la ciutat d'Alcoi i que reivindiquem, perquè és el primer orgull que se celebra després dels comicis electorals, no? I cal mostrar l'unitat, força i contundència, i després ja ens divertirem, que això també, no? Però al final és lo important, no? Que isca amb el carrer, reivindiquem, visibilitzem i aturem aquests missatges d'odi. Cal dir a la gent això, que és un dia de festa, però també és un dia d'això de reclamar i de posar les coses sobre la taula. Tenim aquesta manifestació a la que primer hem d'acudir i després ja vindrà un la temps festa. Relaxat per a parlar, per a passar-ho bé i per a ballar si cal. També, no? A més, cal dir això i cal reforçar aquest missatge que l'orgull no és anar-se'n de festa. Efectivament, no. I això és una de les coses que plantegem, Ponts d'Igualtat treballem dos ajuntaments, treballem en l'Ajuntament d'Alcoi i d'Alacant, no? Perquè tenim allí els dos col·lectius i sempre ho diem, no? Que la festa està bé, però si la festa no hi ha festa, no passa res, n'hi ha que reivindicar. Evidentment, després tots ens divertim, perquè al final escoltant música, pues, converses, intercanvis d'opinions, balls, veus gent que a lo millor, que a nosaltres també els col·lectius LGTBI ens ve molt bé perquè són llocs on veiem a companys d'altres col·lectius i que a lo millor es veiem de mig any a mig any, no? Doncs bé, tenim la festa, que està molt bé, però n'hi ha que reivindicar, no? Respecte a la festa, jo, per a que no ho he dit, tindrem a Zeta, val? Com a DJ, també tindrem a Adrián Giner com a DJ, que Adrián Giner a més tindrà la funció de punxar música dels anys 70, 80... Me gusta. És a dir, volem arribar a tot això, val? Tindrem també una exhibició de twerking també, n'hi haurà de tot, és a dir... Tu vas animar-te? Ah, bueno, jo no. Ah, jo no. Bueno. Jo ja ho tinc clar que no. I agraïts perquè enguany, a més, en col·laboració amb la Marquesina de Cervantes i demés. I després algo molt xulo, Ajo, val? Després anirem tots a la plaça de la marxa coneguda en Alcoi, la del moviment, i allà acabarà la festa a partir de les 12 de la nit. Hem acompanyat també allí als hostalers i als comercials d'allí per a poder acabar la festa allí. Que bé, bueno, pues anirem cap allà, cogiditos de la mano, cap allà tots. I tenim moltes més coses, les repasse, 14 de juny, La presó de les dones, un documental al casal d'Ovidi Montllor. Després, del 15 al 29 de juny, Visibilitat Trans, un projecte sobre les identitats, una exposició. De la Universitat d'Alacant, en l'Àgora serà. En l'Àgora d'Alcoi. Després, el 17 de juny, la fira d'entitats LGTBI. Conta'm un poquet. Sí, això tenim moltíssima il·lusió. Això és novetat? El què? Això és una novetat? Sí, és una novetat de l'any anterior i que volem que tots els anys siga. Serà una fira d'entitats LGTBI arran del País Valencià. Volem volem donar visibilitat en l'interior tota la tasca que fan altres col·lectius des de Castelló, Alacant, València, passant per tots els poblets, no? I a més, el que hem fet és que en aquesta fira d'entitats LGTBI hem convidat a algunes entitats socials de la ciutat d'Alcoi, perquè volem que es mostri aquesta germanor i aquesta transversalitat que el col·lectiu Ponts d'Igualtat treballa, no? I no sols treballem amb el col·lectiu LGTBI, treballem amb Creu Roja, amb Acobifa, amb Sol,
amb AIN, amb l'Alzheimer, entonces hi haurà algunes entitats socials convidades per a que es mesuri la transversalitat i sobretot que també una de les coses que ens fa il·lusió és que se coneguen els companys d'altres col·lectius LGTBI coneguen altres entitats socials del COI, no? I serà en la Glorieta. Anava a dir-te, serà en la Glorieta, entrada gratuïta, per suposat, des de les 11 del matí fins les 8 de la vesprada. I acabarem totes aquestes activitats el 28 de juny a les 7 de la vesprada en una concentració amb motiu del Dia de l'Orgull. Sí, és essencial, no? Per molt que l'orgull, la festa, la reivindicació, la mani siga este cap de setmana, el dia 28 no podem deixar de fer res, no? Entonces, el dia 28 acabarem, culminarem amb una concentració que està coordinant el col·lectiu LGTBI Mariola i on solen deixar un micro obert per a que parli tot el món i és una forma de fer participar a tota la gent i el més important és que acabem tots units i unides front al que he dit abans, no? Per tant, una programació molt extensa però jo crec que de calat a la ciutat d'Alcoi. Jo crec que sí, és necessari també. Sí. També em comentaves abans de l'entrevista, estem organitzant un orgull molt especial també. No sé sí, si podem avançar que, o no. La veritat és que sí, i aquest matí han tingut una reunió els companys de Ponts d'Igualtat amb l'Ajuntament de l'Orxa, perquè la localitat és l'Orxa, la Clingwine tindrà un orgull rural, val? Però un orgull amb manifestació, amb festa, amb contacontes, i tot estarà envoltat des de les 5 de la vesprada aproximadament, 5 i mitja, fins la 1 del matí aproximadament. Val? Hi haurà un sopar de germanor també, vos mantindrem informats a TVA també per a que ho sapigueu. Heu de vindre ja per a posar hores per a que la tenim ja. I perquè ara estem, ja es dic, els companys esta matí ho han estat perfilant i la veritat que tindrem una actuació de dos dracs també. I sí que és essencial recalcar la implicació de l'Ajuntament de l'Orxa. Jo crec que l'Ajuntament de l'Orxa portem treballant molt de temps amb ells i recorde, de fet tenim una passarel·la que es diu Passarel·la Ponts d'Igualtat, una passarel·la pintada LGTBI. O sigui que és el pont d'igualtat. Clar, és que, efectivament, és que va ser, la veritat que a més va ser una cosa molt, molt rocambolesca per a bé, perquè va ser el primer esdeveniment que ens van convidar a Ponts d'Igualtat a estar presents en la inauguració d'algo i diem algo el què, però quan vam arribar allí i es van veure el bust o què i em posava ponts d'igualtat, es van quedar un poc rocambolesco, no? Però bueno, sí, està ahí situat i sí que és veritat que és essencial. L'alcalde ens va proposar, Pau ens va proposar, volíem fer algo a l'Orxa. Nosaltres anàvem amb idea de fer tallers per als xiquets, t'ho dic, anàvem amb idea perquè a més és juliol i tal, però quan es va dir tinc idea d'això, i van dir. Ens va dir, ens recolzeu? Sí. Ho fem conjuntament? Sí. A la piscina que es vam tirar. Que bé. Aitor Pla, hem estat parlant un munt de rato i ja m'estan dient seguimos con el programa. És un plaer sempre tindre't ací, tindre representació del col·lectiu LGTBIQ+, ja sabeu que sempre esteu benvinguts. El plaer és meu i agraïts a TVA, sempre. Ens sent com en casa. Que bé, que vaig molt bé. Gràcies, Ajo. Nosaltres seguim amb més coses al Mosaic de les Comarques. No se n'aneu.